I si ahir era el dia de les presentacions, avui han arribat les propostes. Des de la coalició PSM Iniciativa Verds Entesa aposten per la creació d'un consell assessor, dirigit per Pere Santpol, amb l'objectiu de tirar endavant un pacte fiscal amb l'Estat. Per tal que les Illes Balears puguin disposar d'una part més gran de recursos fiscals que genera la nostra activitat econòmica. Hem d'aconseguir que el que aquí ens posem d'acord tinguem la força i la capacitat suficient per anar a Madrid a reclamar-ho. Tot plegat, segons Barceló, per corregir un model de finançament que ara per ara empobreix la nostra comunitat.